La idea del llibre va venir de l'editora, la Rosa Rey, quan que jo vaig ser molt franca i li vaig dir: Rosa, tinc moltes ganes d'escriure una obra que sigui realment per arribar i per transmetre, i una obra per tothom, no? Per tothom amb diferents estrats de lectura, no? Diferent, no? Intentant trencar amb aquest academicisme que m'havia caracteritzat. I jo li vaig presentar, òbviament, 76.000 temes sobre Schoenberg, Berg, Gerard, Barcelona, Viena, no sé què, i ella em va dir: i si parlem sobre música i emocions? A mi primer se'm va trencar una mica els esquemes, no? Perquè no ha estat mai un objecte d'estudi per mi. Però m'ho vaig prendre realment com un repte, perquè bueno, és molt estimulant realment tractar aquests temes i he intentat, el recurs que he tingut concretament de tractar les emocions, no des d'un punt de vista des de la psicologia, sinó més de la filosofia i de la teoria de la cultura, no? Però el cas és que se li havia de donar una forma, no? Si quan parles de música i emocions, com el primer capítol, doncs hi ha una base teòrica que s'explica, etc. Però al final has de parlar de tal emoció, tal. I clar, podies parlar-ne de 10, de 20, de 30 o de 100. I llavors, pensant una mica i discutint a casa i amb gent de confiança, va sorgir la idea de: i si en fan 52? Que 52 són 13 per 4, les 4 estacions, i clar, amb aquesta dèria meva una mica de donar relat a tot, no? Vaig pensar que clar, això es convertia en un passeig, no? Per tot un any. I de fet, si som estrictes, hauríem de llegir una emoció per setmana, no? I anar percebent els canvis ambientals i el canvi de llum, etc. No? I clar, el més estimulant de tot ha estat buscar les emocions que encaixessin, per mi, a cada època de l'any, no? I al final el recurs que he tingut és un recurs totalment prosaic, que és pensar en termes visuals i de quin és el paisatge que veiem en aquella estació, i a partir d'aquí anar extraient, no? Bueno, si parles de la terra erma, doncs aleshores pots parlar del tedi, no? Si parles de... Aleshores ha sigut la construcció d'aquesta manera, i sí que tenia molt clar que cada emoció hi volia suggerir una peça musical. Una peça musical que quan acabéssim de llegir tot el llibre, realment la idea que ens podem endur doncs fos una idea bastant completa del que és la tradició musical, és a dir, he intentat que hi haguessin representants des del segle XII, amb Santa Hildegarda, fins a, i a més és deliberat, fins a Héctor Parra i Benet Casablancas, que els he volgut reivindicar d'una forma activa, perquè al final amb el repertori que més a gust em sento i que més m'estimula és la nova creació.